Amb mi no hi comptin. No, vostès, els que tot ho mesuren i a tot hi posen preu, els que redueixen la vida a nombres, a rellotges, a calendaris, que caminen amb el cap baix i obliden el sol, la llum immensa d'un cel blau, l'intens agombol d'una ombra a l'estiu o l'escalfor dels migdies a l'hivern, vostès, tots vostès, amb mi no hi comptin. M'acusen d'inconscient, de perill públic, d'antisistema, parlin, cridin, s'exaltin, però dins el meu silenci, la mirada serena i ferma parlarà per mi. Ni tenc cap desig del caos, ni voluntat de liderar la revolta i de morir, emmalaltir o patir, gens ni mica tampoc. Si tenc un desig que vostès mai podran comprendre, és de viure. La plenitud, la pau, el meu lloc, la meva vida. I viure, tot sol, jo no en sé. Saber que m'estimen, que som estimats. No, escolti, no en un sentit matrimonial, ni carnal, ni res que vostès puguin encabir en cap llei. Necessit només ésser tractat amb tacte. La lleu intenció inconscient d'un tacte reclam aquest minúscul gest de confiança. No som nòrdic de peus i orelles freds, galtes rosades i gota al nas. Jo som de la mar clara i salada, de l'aigua dolça de la font, del sol i de la pluja. Som del dia càlid que no necessita el foc ni les murades. Som d'espais oberts, de viure amuntegats i a decibels. Som de subratllar el plor i el riure davant vostès, sense vergonya. Vergonya de mostrar els sentiments? La vergonya és no tenir-los. Saben? A mi no hi comptin. No m'expliquin que la seguretat és allunyar-me de l'amor, ni que siguin 2 carrers, ni 2 minuts, ni 2 metres, ni un. No accept cap mesura entre l'amor i jo. Accept, en tot cas, el risc, tot el risc, a mort. El risc no és la possibilitat de morir. L'únic risc cert és viure lluny de l'amor. I viure és només eliminar la distància que ens separa de l'amor, la mesura dels metres entre dos. Viure és sentir l'amor amb desmesura, desmesurat.